Bé, en aquest punt, com ha dit el senyor secretari i el regidor Segovia, s'adapta l'ordenança. Faig servir les paraules que ha dit el regidor Segovia perquè estic absolutament d'acord. És una adaptació que actualitza aspectes no recollits i per adaptació als nous temps. I aquesta ordenança municipal inclou determinacions que fan referència, com hem dit, a la discapacitat, a l'acreditació dels vehicles residents autoritzats per utilitzar la zona blava o la zona verda, senyalitzacions diverses per bicicletes o patinets i un apartat que fa referència a les sancions. Ens semblen, al grup de primàries, els hi sembla propostes correctes i no tenim res a dir. Però, no obstant, en aquest punt nosaltres ens abstindrem pel que creiem que hi falta i pel que el nostre grup de primàries ha posat sobre la taula en diverses ocasions. Ens hagués agradat que haguessin tingut en compte aquestes propostes nostres, igual que ens agradaria que hagués tingut en compte també la nostra visió de la taula d'acollida en l'empadronament o, per exemple, la nostra reiteració i perseverància en demanar la comissió de nomenclàtor. Però ara que tornem en aquest tema, les dues coses que nosaltres creiem que són molt importants i que ens agradaria incloure en aquesta modificació, en aquesta adaptació de l'ordenança, i n'hem parlat a la comissió, la primera és que, malgrat les dificultats i som conscients per implementar-ho, creiem que la ciutat de Granollers ha de tenir espais reservats amb zones de càrrega i descàrrega de persones davant escoles, centres sanitaris, farmàcies o espais de fisioteràpia. No sempre hi són. Ens referim a zones d'aparcament de 5 o 10 minuts de durada on es permeti que per exemple, que qualsevol persona que s'hagi trencat una cama pugui ser acompanyat a l'escola o a la fisioteràpia sense entrebancar el trànsit i pugui baixar del cotxe. Zones on qui té la mobilitat reduïda per la causa que sigui i ha d'anar a l'escola o a un centre sanitari, el conductor pugui parar 5 o 10 minuts perquè baixi la persona i després marxar. Això ha de poder existir i ser regulat perquè no se'n produeixi un abús. Els camins escolars segurs per anar a peu a l'escola és un tema necessari, però de poc serveixen quan algú s'ha trencat la cama i és necessari que el pare o la mare l'acompanyin en cotxe. El segon punt que ens agradaria veure reflectit en aquesta ordenança d'una forma més contundent, amb l'ordenança i en l'aplicació de la sanció corresponent, és el que fa relació a la circulació de patinets i bicicletes per les aceres o als espais destinats a vianants. No sé si és prou contundent en aquest tema. La senyalització ajudarà, però no serà suficient si no se'n fa una difusió d'una ordenança que incorpori advertències i sancions reals i, sobretot, àgils, que fàcilment puguin ser aplicades per la Guàrdia Urbana. La queixa de la ciutadania en referència a aquest fet és creixent, sobretot en la gent gran, i cal posar-hi mesura. Estem oberts a incorporar aquestes consideracions en una propera nova revisió. Sí, jo li volia dir al senyor Segovia que jo crec que amb les bones idees i amb les coses necessàries hem de perseverar, malgrat les dificultats, i que sempre hi haurà gent que té molta barra, sempre n'hi haurà, però n'hi ha molta més que compleix la normativa. I hi ha molta més que necessita d'aquests espais. I si els trobem per als camions, pels que descarreguen, també els hem de trobar per les persones. Jo crec que entenc que en segons quins llocs de la ciutat serà molt difícil trobar aquests espais per l'arquitectura, però els hem de tenir present quan fem nous carrers, quan fem nous llocs, s'han de tenir presents i hem de perseverar, perquè això és bo per la gent, és bo per la ciutat i sempre hi haurà més gent que compleix la normativa que no la gent que se la salta. Moltes gràcies. Granollers Primàries.